Durant el 2014 a Cardedeu s'han produït 91 accidents en els quals la policia local ha hagut d'intervenir. D'aquests, el 64% no ha tingut cap víctima. Febrer i setembre els mesos més accidentats, dijous i divendres els dies de la setmana més perillosos i la franja horària més temuda, de 12 del migdia a 3 de la tarda. Durant el 2014 s'han realitzat un total de 50 controls de velocitat amb radar, denunciant a un total de 575 vehicles per infracció dels límits per permesos. També s'han dut a terme 31 controls d'alcoholèmia durant els quals s'han realitzat 210 proves i s'han denunciat a 14 conductors. Tot i el descens de l'accidentalitat a Cardedeu en els darrers anys, segueix sent tot un repte per la policia treballar en la mobilitat segura de la vila i és que s'han imposat un total de 14.500 denúncies de trànsit, la majoria d'elles per zona vermella. I què ha marcat aquest 2014 més enllà de les accions habituals? Doncs el conflicte laboral dins la mateixa plantilla de la policia local i la complicada situació política marcada pel cas dels trabucaires, el mural independentista o l'incident del 9 de novembre durant la consulta. Hi ha grups, elements, opcions ideològiques que intenten que la policia eh, es posi al servei d'uns interessos o d'uns altres quan la policia realment el que té de procurar és de mantindre aquella convivència i no servir a cap tipus de... Només a les dependències policials de Can Borràs s'han rebut un total de 9.300 trucades i compareixences que han derivat en algun tipus d'intervenció. Les trucades reclamen sovint serveis que no tenen un objectiu purament policial, però que han acabat en una actuació per part dels agents. La gent truca per tot, o sigui, nosaltres tenim una, una sort i una desgràcia, no? Eh, segons com es miri. No? Per mi jo crec que és, que és una sort, perquè també eh, jo crec que la ciutadania valora moltíssim eh, aquesta relació tan estreta amb la seva policia, amb la policia de Cardedeu. No? I, I per això a nosaltres és, és un orgull, no? en relació amb altres cossos policials. No? Les persones ens poden trucar per qualsevol cosa, Eh? Jo recordo que, i cada vegada més, eh? cada, vegada, cada vegada ens truquen per coses més inusitades. Detencions, objectes perduts, queixes rebudes, l'informe que ha publicat la policia local sorprèn per les seves estadístiques i ajuda a entendre què fa la policia local durant els 365 dies de l'any.